Carlos és llicenciat en Econòmiques i Empresarials per la Universitat de València. Van muntar una assessoria laboral, fiscal, comptable, per tal d'ajudar a moltíssimes empreses i veïns del poble en allò que més saben fer, que és en la part d'econòmiques. I aquesta és una de les grans aportacions que ha fet Carlos a la nostra candidatura i al treball del grup municipal. Una vegada pugui ser alcalde el 26 de maig, que una de les primeres coses que farem, que crec que ja ho anirem desgranant, però dins d'aquesta revolució fiscal que se promulga tant des de Madrid com des de València com des d'ací, poder tornar a demanar immediatament aquesta ponència de valors per a que a partir, si pot ser més o menys, del 2020 o 2021, en Vila-real puguem pagar a muntó menys d'IBI i en els altres impostos puguem pagar a muntó menys. Paco Arrufat és estudiat d'Administració i Direcció d'Empreses. El president de la Unió de Comerciants de Vila-real, UCOVI, Paco Arrufat, se suma a aquesta candidatura per emprendre una revolució que ha de fer que en Vila-real el comerç i la xicoteta empresa empenten de veritat, tinguen un impuls i tinguen l'ajuda que necessiten de l'Ajuntament. Tenim possibilitat d'il·lusionar-nos per el canvi i realitzar-lo el dia 27 de maig. Moltes gràcies.